Com sempre, a Estat de la Nació tractem de fer repassos sectorials de com està afectant la situació actual de la pandèmia del Covid-19 a diferents àmbits del nostre PIB, de la nostra economia. Avui ens volem fixar sobretot en el tema tecnològic i volem parlar-ho d'aquí uns instants amb l'Ernest Pérez Mas. Si no anem al supermercat amb l'AVE, si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres, si no marxem del país per comprar roba, per què ho fem per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. I aquest art, aquesta màgia que té la televisió, de cop i volta tinc a la meva dreta ara ja l'Ernest Pérez Mas. Ernest, què tal? Molt bé. Com va tot? Com va manegar totes aquestes circumstàncies que impliquen bàsicament la falta de mobilitat, etc. A nivell bàsicament empresarial, podríem preguntar-te així d'entrada. Parlem va bé. De fet, teníem previst enviar la gent a treballar a casa just abans de la pandèmia. Volíem fer un assaig. Així que aquell assaig que volíem fer 2 dies abans que ens decidissi el confinament, es va quedar com a perenne. I per tant, jo diria que des del 12 de març tota la plantilla de Parlem treballa des de casa. Aquí a l'Estat de la Nació han passat darrerament sectors molt castigats. Ha passat la gent del món del cinema, de la cultura, també algú d'educació. Hi ha algú que té tendència a dir que hi ha sectors que precisament això del canvi de costums els ha potenciat. És el cas, per exemple, de les noves tecnologies o de la telefonia en concret? No ben bé. És a dir, a la pandèmia el que ha posat és a prova la robustesa de les xarxes. I hem descobert que tenim unes xarxes molt potents i molt robustes. Penseu que l'estat espanyol és el segon estat del món amb més línies de fibra òptica per habitant o per quilòmetre quadrat, després de Corea del Sud. Hi ha algun país... Com és possible que en aquest rànquing estiguem segons, després d'un país tecnològicament punter com és Corea? Doncs perquè hi ha hagut una sèrie d'inversions molt potents amb això, un entorn de competitivitat de 4 companyies que es van posar, o 3 que es van posar a competir en aquell moment, i hi ha hagut molts ajuts dels diferents governs amb uns plans que es deien PEVA. I a més hi havia una xarxa molt obsoleta de coure que no tenia sentit mantindre. Alguns països el que fan és mantindre el coure perquè el tenen ben mantingut i llavors amb allò van tirant. I això va portar que arribés a aquesta situació. Llavors, com a sector, les línies han donat suport a tota l'activitat econòmica, però com a sector en si hi ha hagut una davallada del 4 o 5% del volum del mercat. Sí, la gent es pensa que s'ha facturat més, no, s'ha facturat menys. Arriba un moment que hi ha un sostre, diguem-ne, de tinença, no? Sí, pensa que hi ha 120 mòbils per cada 100 habitants, per cada línies de mòbils. Per tant, el mercat en aquest sentit està saturat, és un mercat que no creix. I el volum fins i tot està disminuint perquè la despesa mitjana per usuari amb les guerres d'aquest mercat competitiu fa que la mitjana de tarifes estigui baixant una miqueta. Podem dir que Catalunya, aleshores, si l'estat espanyol és el segon després de Corea, Catalunya seria bàsicament, proporcionalment, una terra absolutament fibrada? D'aquí 2 anys sí. 2 anys? Sí, d'aquí 2 anys sí, perquè a més la Generalitat està fent unes inversions en troncals, que són, diguéssim, les autopistes, que és un cost molt important quan es desplega fibra òptica, i això ara arribarà a 200 poblacions més d'aquí 2 anys amb una inversió que estan fent no sé si eren 40 o 50 milions d'euros, i això permet tindre que totes les poblacions de més de 1.000 habitants estaran fibrades, totes, i moltes de sota de 1.000 també. De fet, arribarà gairebé tot arreu, excepte algun nucli aïllat on probablement s'hi arribarà per ràdio. I la companyia de Pérez Mas ara ja també ha obert aquest camí, diguem-ne, de contribuir a fibrar zones que encara no hi tenen accés. Sí, de fet, ara hem començat a fer algunes proves de desplegament de fibra òptica. N'hem fet a Barcelona un parell de mansanes per veure com anava. Aquí al Poble Nou, de fet, n'hem fet alguna també al mercat. Competint amb els Big Four, no? Sí, era una prova de concepte, no? I també al mercat de la Boqueria, per exemple, l'estem cablejant i amb fibra òptica i estem ja tenint... El secret de la fibra, quin és? Fibra és fibra, no? És a dir, hi ha diferents qualitats de fibra o la fibra, bàsicament, és la mateixa en qualsevol companyia?
La fibra és la mateixa, després la tecnologia que hi ha al darrere la fibra et permet donar-hi més velocitat o menys velocitat, per això veiem com les xarxes evolucionen de 20 megabits per segon a 50, 100, 300, 600... L'ample de banda, bàsicament. L'ample de banda, i ara 1.000, no? I és la tecnologia que poses al darrere en els armaris que hi ha concentradors en algun lloc. Però la fibra en si actualment ja és tota la mateixa. Digue'ns una cosa, perquè dintre del que en diríem la llibertat individual, la llibertat de les persones d'aquest segle XXI, passa, evidentment, per tenir accés a tot el que els hi pot proporcionar la xarxa. Com més connectats estem i més som capaços no només de connectar-nos, sinó de crear nosaltres mateixos informació, evidentment, les fonts de comunicació no és una, dues o poques, sinó que esdevenen milions. De fet, ara nosaltres estem participant, a part de començar a fibrar pobles, hem demanat ja permisos a alguns alcaldes per fibrar algun poble de Catalunya i la voluntat ferma d'aquest any 2021 fer unes quantes poblacions. Estem en proves pilot amb 5G, amb un consorci, amb Cellnex, amb MásMóvil, i una d'aquestes proves pilots és el broadcasting de televisió amb 5G. Això permetria que qualsevol persona amb un mòbil 5G pugui esdevenir una font de comunicació que es pugui transmetre immediatament a través dels mitjans de comunicació habituals. Això també està, diguem-ne, aventurant un canvi substancial del concepte mitjà audiovisual, no? És a dir, el mitjà audiovisual podria variar moltíssim amb aquest abans. Sí, qualsevol persona esdevindrà un reporter que es podrà punxar en directe a un mitjà que faci difusió ràpida i internacional. No puc estalviar-me de dir-te que, i es pot dir, suposo, que tu ets un enginyer de telecomunicacions diguem-ne, del segle XX, i sobretot dels anys 70-80, que és quan vas adquirir la formació. En aquell moment ja es parlava de satèl·lits, i hi havia de satèl·lits, hi havia molta abans, inclús cap al tema de l'espai exterior, però en canvi la telefonia era encara inimaginable per molts dels que feu els estudis d'enginyeria de telecomunicacions. Quan jo vaig estudiar telecomunicacions, la telefonia mòbil no existia i l'internet era el concepte inventat per l'exèrcit nord-americà per intercomunicar i distribuir informació entre uns quants ordinadors. Tot això ha fet un canvi brutal, i més encara ho farà amb 5G, més encara sobretot amb el que és l'internet de les coses, en comunicar qualsevol dispositiu a la xarxa i contribuir a donar la seva informació. La gent està començant a especular i fa les seves pròpies definicions o descripcions de com ens canviarà la vida amb el 5G. Un 5G que ja té proves pilot. Com està en aquests moments de penetrat en el territori català? Mira, el 5G actualment els grans operadors, els 3 grans operadors, doncs ja tenen algunes zones actives. Per exemple, a Barcelona tots els operadors tenen activat el 5G, en el que es diu non-standalone, que vol dir que és una evolució, fa servir el 5G com a accés en el telèfon mòbil, sobretot des que iPhone va popularitzar el seu últim model amb 5G, però no és un estàndard encara concret i només es permet fer comunicació amb el punt de contacte d'antena. Però després la transmissió per a la resta de xarxa és 4G. Això de moment dona un avantatge d'una velocitat una mica més gran. Poca cosa més. A partir d'aquest any s'anirà desplegant ja les xarxes standalone, que són les que permetran ser 5G natiu en tota la cadena. I això ens hauria de permetre multiplicar la velocitat de transmissió. Ara estem parlant de velocitats de transmissió de 30, 40, 50 megabits per segon. Podríem arribar a 1.000 gigas. 1.000 gigas vol dir 1 milió de vegades més ràpid. I això ho podríem fer, depèn de les freqüències que facin servir, depèn si és dintre de casa, fora de casa, etc. No és un tema tan simple de dir és que en el mòbil anirà molt més ràpid, hi ha moltes més coses al darrere. I tot això implica un efecte col·lateral que és la necessitat d'augmentar la seguretat i la privacitat de les persones a l'hora d'utilitzar tota la xarxa, per dir-ho així. No, absolutament, perquè pensa que tot es connectarà a casa, tot. La bombeta, el televisor, la tauleta de nit, la nevera, tot estarà connectat amb 5G i per tant tindràs una automatització de tot i qualsevol persona que manipuli aquesta informació podria saber el que menges, a quina hora arribes, a quina hora te'n vas, és a dir, tota la teva vida, com funciona. Per tant, la seguretat és bàsica i la privacitat és bàsica. L'altre dia parlava amb Oriol Torroella, que és actualment el màxim responsable del CSICAT, i em deia que en aquests moments hi ha una demanda de més de 2.000 experts que es puguin fitxar, per dir-ho així, per aquesta
diguem, institució de la vigilància i la privacitat i la seguretat de la població. No hi ha, diguem-ne, encara una gran formació en aquest tema. No, no hi ha gran formació i, desgraciadament, la gent no tria, els estudiants no trien les carreres d'enginyeria en la quantitat que ens cal. Ens calen probablement al voltant de 10.000 enginyers d'aquest entorn tecnològic a l'any a Catalunya i no arribem a produir-ne 1.000, no? Per tant, o s'han de reciclar professions cap a programació o entrar en aquest món tecnològic o fabricar més enginyers o importar-ne, perquè tenim un dèficit important. L'aplicació de tot això, per exemple, ara que es torna a suscitar el tema del vot per correu i d'un sistema que garantís realment la seguretat en una votació, en unes eleccions, tot això està encara verd? Tècnicament es podria ser molt més aplicable i molt més immediat si políticament es pogués donar via lliure al pacte? Tècnicament no té cap dificultat. Oi que fem transferències bancàries a través del mòbil? Oi que podem consultar a Hisenda o relacionar-nos amb Hisenda? Amb Hisenda sí, però amb les altres coses no. Amb el nostre IDCAT, amb el nostre amb l'IDCAT, amb l'identificació del mòbil, és a dir, tot això tecnològicament està resolt, és una voluntat política. Suposo que els partits polítics o el sistema polític el que no vol és obrir això perquè llavors acabes empoderant la gent. Imagina que qualsevol pot rebre la informació al mòbil i tu mirar, valorar i decidir votar, no només a les eleccions de persones, això obriria la caixa i dir, és que jo vull votar-ho tot. Vull votar quin tipus d'interès s'han de posar, on s'han de fer les inversions, si els diners s'han de dedicar a armament o a escoles, o tot, vull votar-ho tot, una democràcia directa i participativa, que és diferent de la democràcia representativa en què ara funcionem, que ara anem i posem una papereta cada 4 anys i després passa el que passa. Per què hi ha aquesta insistència en dir que hi ha un model de país petit, allà al Bàltic, com Estònia, que és el que hauríem d'emmirallar-nos, per dir-ho així, un país absolutament tecnificat tecnològicament? Perquè tindre un país al núvol el desvincules del control d'un territori, físicament. És bestial. Tu pots tindre un país al núvol i tu pots estar a casa teva i declarar, no sé, el que vulguis, no? Declarar una república, una monarquia, declares el que vulguis. Amb la majoria de la població que ho faci, llavors els teus serveis estan al núvol. Com ho controles, això? És l'empoderament de la ciutadania per decidir què vol fer en cada moment. Això els bàltics ho fan perquè deien, o expliquen que diuen que, com que han estat sotmesos als russos, a la Unió Soviètica, etc., saben o pensen que algun dia tot això, la truita tornarà a canviar i tornarà a estar sota el control dels russos. Llavors diu, si som un país al núvol, no ens hi trobaran al núvol, no? Escolta, l'última és... Hem parlat del 5G, però ja l'altre dia, no sé si a nivell teòric, ja s'està treballant el 6G en algun lloc, el 6G. És a dir, aquest nou graó, que clar, si el 5G ens permetrà fer tot el que s'ha explicat, no sé què és el que aportarà el 6G. Més velocitat només? A veure, no ho sé, el 6G està previst que es llenci cap als anys 30. Encara tenim temps aquí. Som a l'any 2021, per tant, però ja hi ha gent que està treballant amb l'estàndard, la que tindrà... És una mica un dibuix, no sé si de ciència-ficció, de què és el 6G. Home, tindrà com a mínim 1 milió més de multiplicar per 1 milió de velocitat actual de 5G. Això com a mínim. Anem multiplicant milió per milió cada G que has d'aconseguir, això vol dir desenvolupar transistors que incrementin la velocitat. Per tant, en aquest cas es tracta de desenvolupar transistors amb electrons lliures. No és tan complex, no és tan fàcil, no? És complex. Potser s'allunya una mica de l'objectiu que avui volíem, que és intentar fer la fotografia de Catalunya, de la fibra, de tot això que implica, bàsicament, empoderament de la gent a l'hora de prendre decisions. Gràcies, Ernest, i fins a sempre, com sempre et diem.